Jo vaig fer Marquès de la Rabassa, que mira, aprovecho per dir-lo, ara la volia treure, jo estava ensenyada per fer-la en el teatre principal, el fill de l'autor m'havia dit que sí, de paraula, una setmana antes de fer l'obra, que estava tot ensenyat, un any de feina i anunciada, criden al teatre que me lleves permís. Perquè, suposadament, el motiu és perquè no ho fèiem en català. Tot va bé. Què feies, en mandarín? No, ho fèiem mallorquí, així com estava escrit. Molt fort, això, no? Bé, te podria contar 100.000 i una, i tot això són per qüestions de llengües. En el teatre no hi ha ni català, ni mallorquí, ni anglès, hi ha mut, hi ha de tot, jo he fet de tot, el teatre era grec, en anglès, i no és que jo havia xerrat tota la llengua, però he fet de tot perquè un actor ha de fer això, jo no vaig en contra de res, però aquí sí van en contra dels que diuen la veritat, però jo, per què feia feina en tanta gent? Doncs molt senzill, perquè no, a més si són bo o mal actor, això ni ho sé, això ho sap el públic, però el que sí saben els directors i productors que jo faig feina amb ells, saben com faig feina.